Després de veure el vídeo, què en penseu del que us han explicat? Ho feu vosaltres cada dia? O només ho feu quan voleu? Heu pensat també en el repte dels tags? Penseu que si una persona és sostenible o no, depèn de les accions que es fan dia a dia.